Benvinguts a la birreta del dilluns 5 del 4 del 2021. Edició Pasqua. Edició Pasqua. Edició Que Nostre Senyor hagi ressuscitat no vol dir que no fem birretes. Sí, sí. Va ressuscitar per poder fer cerveses. Home, home. De fet, ja aquí Que no ens escolti... tenim el logo. No, em sembla que encara no hi ha ningú dels Cleo, de la posta. que no ens Ostres, escolti el Cleo. avui el micròfon està rebel aquí. Vale? I res, jo crec que si no se'ns sent bé, sisplau, agrairíem que quan hi hagi algú que es connecti ens digui... Bueno, és que no hi ha ningú connectat. No, saludaré jo. Sí, quan hi hagi algú connectat, tu saludes. És que no sé com Espera, ho que ho puc escric gravar. Ara has dit, ho has escric sigut tu aquí. que... Ah, sí, ets tu que has escrit. Si hi ha algú Que per entra, aquí que ens digui el volum, que ens digui què tal el volum. que ens digui què tal el volum. Espera, si cas, posaré per aquí fer una mica d'activitat. I ara li fiquem un meme. Ei. He corregut massa en posar-me el ja fa calor. Fa caloreta, bueno, doncs com sempre esperem una mica. I en un moment o un altre ja... Vale. Vale. Això què ho puc treure d'aquí o què? Us puc deleitar amb la imatge de la meva papada. I això? Mentrestant. Ho deixo aquí? La imatge de la meva papada. Separat. S'ha parat? Sí, separat. Pues tornem a la imatge de la meva papada mentre la càmera no s'arregla. A veure, més a part, posem així. Posem el panorama. Papada. Que algú entri en aquest stream i es trobi això, es desconnecta immediatament. Vaya tela. Què li està passant avui? No serà alguna cosa d'estalvi d'energia o una història així? Ah, sonava alguna ara. Què és això, tio? Deu ser el meu mòbil. Què has engegat aquí, tio? Publicitat. Bueno. Ja està? A veure... Sí, ja està, ja funciona. Tot el mateix que l'altre dia, Vull dir, sí. La GoPro sí que havia sortit un update important i el cable no funcionava bé, però vull dir, si era el mateix cable que l'altre dia, mateix port USB que l'altre dia, mateix problema que l'altre dia, com no hagis canviat quelcom a la càmera, no. Vaig a dir-ho pel grup, que ja estem, a veure si algú es connecta. Avui tothom està de vacances. Tothom estarà passant, però bueno, s'intentarà. Mira, l'Anàlisi em pregunta si fem Twitch avui. Dic que ja hi som. Ja s'ha tancat. Ah, ja ho hauràs vist. Ara s'ha tornat a obrir. Sí, espera, és que estic aquí. Ja s'ha tancat. Poso la GoPro mentrestant, que almenys ens dona una mica més de... Ah, clar, és que estic amb narrow de la GoPro. Bueno, Ara surt el nou... no, doncs sortiré ja d'aquí poc. Ja va bé. Ja. Sí, una mica de retard. No? Col·loquem així, sí, van bastant retard. És corresponent al del propietari. Ja el tenim. I ja hi són, a la casa també hi són. Bueno, tornem a tenir problemes amb les càmeres, quina sorpresa. Si ens podeu indicar què tal sense sent, us ho agrairíem, perquè així ja anirem ajustant el balanç, que es fa difícil de saber-ho sense referències externes, ara quan ens posem tots alhora. Però primer estem intentant que... Hola, Gonzo. Sí, hola, Gonzo. Ara Se'ns estem sent intentant que s'arregli la càmera grossa, que no sabem per què, fent exactament el mateix que la setmana passada, doncs ha fallat. Primer ens ha fallat la GoPro, ho hem pogut arreglar. Vaig a ficar gran angular, si estem aquí tots. Així almenys ens veurà tots, ni que sigui de formats. Perfecte. Doncs mut, guai. Doncs l'àudio està bé. Ara falta la imatge i ja està. Vale, ara hem perdut imatge? Vale, no, ja l'hem tornat a recuperar. Epa. No veiem mugrons, diu. Ara sí. Bueno, doncs de moment haurem de fer-ho així, mentre no es pugui arreglar o puguem estabilitzar la imatge de la GoPro. Ai, de la GoPro, de la Canon, però bueno, en el moment que tinguem imatge, ja hi tornem. Bona teoria, no sé. Ho provem? Bueno, sí, ja tenim imatge, vale. Ja tenim imatge. Sí, la deixaré així amb el gran angular i ja cap problema. I així fent un clic ja podem tornar a l'altra imatge. Genial. Doncs comencem. Et fiques cap aquí? He ficat que no apagui els USBs, però la setmana passada estaven que apagava els USBs també. O sigui que no havia canviat res de configuració. Ara ho he ficat específicament que els USBs no els detecti com de el consum d'energia o de no sé què, després s'ha tornat a tancar. No sé, tenim problemes amb la càmera. No vas canviar alguna cosa de configuració d'ahorro d'energia quan vas a la muntanya? De que s'apagués abans la pantalla o més tard la pantalla o alguna història d'aquestes? Sí, algú d'estalvi de bateria. Sí, és que és l'únic que té sentit, Bueno, no ho sé.
Si no ho podem resoldre en res, 5 minutets, començarem sense... És un podcast de càmeres. Amb Sí, mala com publicitat, sempre, us ho mala havíem dit, publicitat per Canon. és un podcast de càmeres patrocinat per GoPro per demostrar que és molt millor que Canon. És que el ser beta a vegades... I... No, però si el de la GoPro també és beta i el problema era amb el cable, que no era de la GoPro. Bueno, estic fent servir un cable de la Xiaomi i va molt bé, la veritat. Bueno, si no fem servir l'altre ja està. No? Sí, si no farem servir aquest angle que no els agrada, però bueno, la podem canviar, no sé, la podem posar aquí que podés veure... Espera. Ai. O més enrere. Te la poso més espera, cap aquí enrere o què? Sí, espera. Així ens veu No tot. sé, jo crec que... Es veu? Si m'acosto una mica, jo crec que se'm veu a mi. Aquí se'ns veu, l'Edgar se'l veurà Vale. fic, però Pues- no passa res. pues Sí, no està tan malament, si no, no està tampoc tan així. malament l'angle aquest. Què us sembla com a angle d'emergència? Sí, em sembla perfecte. Mira que ens Què donin tal, una Gonzo, opinió, l'angle diuen, aquest? ara ok, sí, és que... Vale, millor, no? Per fer el macro per quan posem una birra nova, bueno, tampoc és tan complicat, podem acostar aquí. Però... Sí. Uah, sembla que tingui el braç molt llarg. El gran angular és l'estimant. màgic, és magiquíssim. Sembla un Luffy. La màgia Vale. del gran angular. Pues ara aquí l'Edgar està liat amb la Canon. Has de tenir cuidado que si l'activem tindràs tota la cara tapada. Sí, aquí... Jo? Ah, vale, cap problema. Em ficaré més cap aquí, més endavant i ja està. Sí. L'activo Ja està. quan tu em diguis, eh? Sí, activaríem. Màgia. Vale, tornem a tenir. T'arriba el micro, no es ben bé la cara, estàs al costat, vale? Doncs de moment la deixarem així, amb la càmera d'emergència Mira, i ja la m'estic càmera de veient. veritat. Càmera de veritat. Aquest cable... La càmera de veritat que no es vol portar bé avui. Sí, no. Les dues tenien dia rebel, o sigui, m'he estat barallant, però o sigui, donàvem per fet que avui seria sense GoPro, menys mal que al final ho hem pogut apanyar, perquè si no, sí que haguéssim tingut dia de heavy. Bueno, doncs Però bueno, doncs T'esperes comencem. aquí, aviam si és això. Ah, vols esperar-te aquí de moment? Si no, provaré allà i llavors si no funciona no ens Vale, Doncs va. cap problema. Doncs començarem amb les cerveses. La primera, donc pas al vídeo ja, mentre la vas a buscar. La primera és una doble IPA de la Crack, perquè ni que és un podcast de càmeres, a vegades parlem de cerveses. I és aquesta d'aquí. Avui sí que tenim vídeo professional, fet amb la càmera que no es vol portar bé. I bàsicament... What? Ens ha trolejat! Bàsicament serà un tas Dios, de no. cerveses que no sabem el que són. Magnífic! Ideal pel meu bad case of diarrhea, Oh, Dios, no! Bueno, Em sap greu per l'Edgar que ha hagut de fer els vídeos. ostres, vaja, no he avisat. Bueno, per la setmana que ve. Ostres, vaya troleig que ens han fet, Dios! Però després ja no era sorpresa. És que a mi ens ho ha fet en plan superpensat, el Pau de no... que l'he Hem de fet fer aquestes perquè són unes quantes que en tinc amb bastantes unitats i... Mira, ja s'ha anat el vídeo. Pues tornem a activar... Ostres, vaya trolejada, Dios. Mejor troleig de Twitch 2021. A més hi ha moltes llaunes i tenen pinta de ser molt dolentes totes. Són 12 llaunes. Jo havia pensat, a veure què us sembla. Provem 4 cada un Vale? i la que ens agradi més fins la que ens agrada menys. La que ens agrada menys la descartem. Però estan repetides o no? Són totes diferents. Ah, són totes diferents. Clar, poder a tu et tocarà una i... Ostres, vaya liada. Agafeu les que vulgueu, I perquè fer colín de cada una. jo provaria 4 diferents així de cada un. saco. Sí, Vale. agafa les que vulguis, perquè no em diguin que I tu jo... no saps què, tu no saps què és tampoc. No, bueno, les vaig comprar jo, però ja n'hi ha algunes que ja no me'n recordo què eren. I ara els Vale, enganxem vale. uns números, si vols. Prova la càmera, que més allà i si no funciona doncs passarà a GoPro directament. Vale, GoPro, Canon, tanco... Vale, ara funciona la càmera. Vale, però jo crec que és algun problema de configuració de la càmera, no? Tens cap ahorro d'energia estalviat? O autopagada de pantalla? També? Estàs segur? Espera't, canvio una altra vegada allà. Mira a veure si hi ha alguna cosa de que s'apagui automàticament la pantalla que no tinguessis. I si ho podem resoldre, si no ho farem amb GoPro, total, està clar que no és sèrio. No, en sèrio no és. Ostres, Dios, és que vaig a fer foto. Mira, t'enganxo aquí l'1, el 2, el 3 i el 4, vale? Sí. El que passa que, clar, el got no té número, llavors no sé si ens liarem. No, hi ha problema. Ficarem una Haurem mica de- d'aigüeta. Sí, haurem de vigilar. També tot serà una merda, llavors no m'ho Bueno, jo pensava, aquí la qüestió és provar, per no tenir prejudicis, provem i no intentem de buscar aviam quina cervesa és quina, sinó la que ens agrada més, la que ens agrada més.
i ja està, i així veiem aviam què hi ha al súper, no? Tu Edgar has de triar 4 cerveses també, les que vulguis, que no em diguin que... No, en teoria està tot bé. Prova ara. Vale. Si no, passarem alguna cosa per ahí. Estava alguna cosa malament o no has hagut de tocar res? No, és que no sé. Què passa? Que tindrem un fullon aquí, entre copes, bigots i... He canviat, està funcionant bé, No us va esperar, No. Com que l'altre dia vam parlar, hòstia, podem provar lagers a cegues, i tu deies, bueno, millor que les tria algú, que ningú sàpiga quines són. Vaig pensar, mira, si n'agafo 12, doncs, encara que jo sàpiga quin... Bueno, tothom s'imagina, ja t'imagines la que hi haurà aquí al mig, no? Sí, hi haurà estrella, Exacte. segur, però bueno, no ja m'importa. Ja dic jo que hi és, ja dic jo No que hi és. m'importa que hi sigui, però hi haurà estrella, Però poder no et toca a tu, a poder em toca a mi, reconèixer de la o- llauna, em sembla... Aquesta daurada, us he Clar, pintat una aquesta Sant n'hi ha una Miguel, que és... crec que és... Aquí n'hi ha una que és diferent. Crec que és una Clar, Sant no sé. Miguel, la llauna Jo no ho sé. daurada, No ho sé. pinta que hi haurà Heineken, que tampoc em preocupa massa. És que no. Ja et Amstel, dic, no, ni me una vaig Amstel, fixar igual en- era aquesta, igual era una Amstel. Ni m'hi vaig Tant fixar fa, en el bueno, color, tant hi fa, jo no l'he agafat perquè jo sé que la de tap Vale. daurat no m'interessa. Jo no sé el que és, que... El tens activat, la càmera? Sí, està funcionant, de moment està funcionant estupendament. I res, també t'etiqueto a tu, Edgar, perquè puguis fer publi. Ostres, aquesta... Serà sonada, Serà sonada aquesta d'avui. Bueno, és per descartar la que ens sembla a nosaltres més dolenta i la millor, la que ens agradi, les 3 que ens agradin més, les podem provar entre els 3. I ja veiem quina és la que ens agrada més, no? Vaig a dir-ho pel grup perquè això sí que no s'ho voldran perdre. Bueno, ja queda Mira, gravat, no? També. sí, es quedarà gravat, però... Ei, que ens estan trolejant fortament. En Lluís ens ha portat 12 llaunes tapades de lagers de supermercat i hem de fer una mica de selecció. Va, veniu-nos a donar escalf, que serà necessari avui. O sigui... Està durant més del que jo pensava. Sí, va, vine, comencem-hi, si no canviem a GoPro, no passa res. La GoPro està estable. Ara l'únic que he fet és posar en el teu Mare de enfoque i la... Jo aquí, si voleu, em vaig apuntar... Tinc la por, que m'agrada més. tinc por. Bueno, aquí a l'igual pot ser el dia que perdem totalment la credibilitat. Si teníem una mica de credibilitat. a Així, l'igual- o sigui, nosaltres fèiem això per fer publi de lo bons que són fent cates i això ens permetrà que ningú més ens fitxi mai més per fer una cata. Fantàstic. Ostres, em pots portar uns clínics, sisplau? Bueno, És que els tinc a la motxilla. Com sempre m'he descuidat d'agafar els clínecs i necessitaré el nas una mica ni que sigui. Bones, vare. Ah, sí, ja veig qui sou, Merci per ser-hi. Bueno, ja dic, serà pèrdua de credibilitat absoluta. Com quedi la millor cervesa de totes una Cruz Campo, que segur que hi és, o pitjor encara, la del Mercadona, nos vamos a cagar. Ja hem perdut imatge ja altra vegada. Bueno, ja està, cap problema, ho farem així. Un pla ridícul, o sigui, una perspectiva ridícula per un podcast ridícul que serà avui. Bueno, llei una mica més pensant... Va, Jo per fer-ho lègit ho faria fins al final, no obriria les que són, o sigui, no ho faria per rondes, sinó fins al final de tot, no obrim, perquè així serà més divertit. 4 aleatòries. Doncs bueno. Jo és que més o menys sé quines són perquè me'n recordo, les vaig agafar, però va ser una d'aquí, una d'allà, una d'allà, Bueno, jo espero que... i ara he enganxat aquests números. Poder pillar estrella, un xiveca. I jo també m'enganxo aquí, que no sé. No, el tipus de bombolla no em sona. 9, Però 10... És una idea. Bueno, jo les No és provaria estrella, poder és Mau? totes de cop, no? Les provem. Podria sonar Mau, això. I aviam... Podria sonar Mau, la número Ah, 1. què t'anava a dir? No ens la servim tota, a l'igual, perquè No, jo me l'he posat... Aquesta m'he flipat, o sigui, perdó. Perquè llavors Sí. la que ens agradi més la podem provar els 3, no? Sí. La que t'agrada més a tu, la que li agrada més a ell, M'he flipat. un colín i... Uf, això no fa olor res. Jo no sé... A mi em fa por, la cata aquesta també, perquè... M'agrada que sortirà No fa d'aquí. olor res. Bueno, obrim aquesta, la 12, va. L'únic que em sabreu és que la que me n'he servit més crec que serà la millor de les 4. O sigui, ve
per mi malament per vosaltres. Sí, Uah, això mira quin color que té, Dios. Totes iguals. Quin color claret que té. Fica la llauna al costat de la copa. No, jo em fico la mateixa estructura que la copa, que i així no tinc llaunes que pel mig. Vale. Jo me les posaré al Aquesta costat. d'estrella gris. Sí, ja directament, eh? Ui, aquesta que rara. No apuntes fort. Aquesta no Aquesta tenen és quasi molt color, rara. Això podria Jo ser crec que Sant sí. Miguel. No sé. Això sempre ho fem una vegada. Uah, no fa olor res. Ostres, he pillat les que no tenen olor a res. Bueno, aquestes L'únic dos... acceptable és aquesta Sí, primera. perquè té aquí una olor així. L'únic acceptable és aquesta primera. Umami. Podria ser una estrella, podria anar amb 5 estrelles, és algo una mica més, però la bombolla i el tipus de suor no em sona estrella. A més té bastanta partícula en suspensió. No és massa net, que raro, té cosa en suspensió aquesta, Dios. Si voleu... No, té mala pinta. A Si veure... voleu que us apunti alguna cosa al paper aquest. Això ho farem així. Aquesta és que fa olor a lamentabilitat. Fa olor a ressaca l'endemà, depravació i motel de carretera, o sigui, no. Jo aquesta ja no la penso ni provar més. Només olorant-la ja. Aquesta no té gust, No sé què és, aquesta té però- gust a CO2 i tal, que podria ser perfectament Sant Miguel, aquesta, fa olor a CO2 i prou. I Aviam. la número 3 té un punt metàl·lic que no em mola. Però Sant Miguel feia olor metàl·lic. Alguna d'aquestes dues jo diria que és Sant Miguel. Aquesta segur que no, i aquesta... Sí. És que té una aroma molt... Aquesta no sé, aquestes també és que són lamentables, l'única acceptable és la número 1. Sí, té un toc mal de... Encara no hem començat a veure, Té un toc mal de xulo. Ostres, Dios. Aquesta la 5. Entre les que no m'agrada, entre les que no m'agraden... Però sí que en aquesta es nota bastant... La que menys m'agrada és la 3, ja d'aroma. Té un punt ofenent alcohòlic, però alcohòlic barato. Vull dir, com degradat. No. Aviam. Sí, aquesta em recorda molt l'Estrella Galícia. Però de gust està bé. De gust on passi. Però té un final desagradable. Aquesta podria ser Cruzcampo. Molt plana. Quina podria ser? La 3 podria ser Cruzcampo. Podria ser Aviam si ho Cruzcampo. endevines. La 3... No crec. Cruzcampo? La 1 Jo estic m'ho entre apunto. Estrella Galicia i Estrella... Estrella Galicia, què dic? Entre Mau 5 estrelles i Estrella d'Am. La 1. La 1. Doncs no sé si la 5 és... Mau. Estrella Galícia, perquè olor sí que m'ha Mau recordat, 5 però... o Estrella, no, però dius? Sí, o Estrella. Alguna La d'aquestes U. així en plan Eurolagers, però més perquè inclús d'aspecte es veu. Jo diria que Estrella no, perquè no fa aquest tipus d'escuma i el color recordo lleugerament diferent. Però l'olor sí que té un rerefons maltós, un punt alcohòlic, un punt... això astringent, però que no ofèn, que... Ostres, això no fa olor res, què he de dir. De la 4 no fa, és que no fa olor, no fa olor. Dolça. Aviam, És en dolça boca a boca aquesta. no té gaire més, però... Aquesta jo diria que la 4, No ho sé. una birra barata al supermercat. Jo diria poder marca blanca. Totes són del súper, Sí, però vull dir, marca blanca al igual. Sí que té un Podria regust que ser-ho. no m'agrada aquesta de la 5. I la 3 quina he dit que podia ser? No me'n recordo. Cruzcampo. Cruzcampo, sí. Aquesta, doncs, poder la 4, és que la bombolla Jo no m'arriscaré, és massa poc desagradable per dir que és Sant Si Miguel. això no fa olor res. Amstel, podria ser una Amstel aquesta. La 4 podria ser una Amstel una Amstel la normal. La Podria. 4? Fa molt que no la prenc, Molt buida pel 4 o 5 anys, O sigui que... Cago en Déu, això no fa olor res. És que què vols Pot detectar-hi ser, és l'olor? que- Si l'olor quan he filat al nas dic, té punts metàl·lics. És que... Caradal. Bueno, estan bastant fredes també, Igual si s'escalfessin... Aquesta fa olor a CO2 i metall, ja està. Sí, aquest té un punt Aquesta, metàl·lic. Aquesta no m'agrada. tant de bo fes olor a CO2 i metall, perquè no fa ni olor. Bueno, fa alguna olor malta, però ja està. olor. Aquesta, ara aquesta li vaig notant més. Aquesta té un punt floral. Hem de dir si està bona, diuen. No! L'única que podem veure més o menys a gust és la número 1, i com sigui la del Mercadona, encara no hem tret el cap. Ai, Dios. Aquesta no m'agrada gens. Massa alcohòlica la dosi, no té pinta de portar gaire alcohol i té... O sigui, no fa olor i de sabor... Aviam. He provat aigües de Barcelona, més sabor d'això. És que ara el problema és que estem en un punt que entra la confusió, de que totes tenen el mateix gust, totes són més o menys una merda, i al final t'entren al bucle mental de que totes són iguals però lleugerament diferents. És una mica de... És una paranoia, no? Si no heu provat a fer tastos d'aquests, és una paranoia bestial. Per les dues diferents, són diferents, saps que són diferents, i cada glob que fas et dona la sensació de... és el dia de la marmota. I no és un bon dia de la marmota, és com el dia de la marmota a l'Hotel Kruger, o sigui, no mola. Hotel Cruiser. La 1 segueixo dient que m'agrada i estic molt content d'haver-me'n servit moltíssim. La 8 no té ni olor ni sabor. I el que té és... Uah, que aquesta està bona. És que aquesta està bona. És que aquesta no fa olor. No És té... que olora-la, olora-la, només olora-la. I dius, ja saps que està bona. Hòstia, però fa... Té un... Tocs bastant metàl·lics, no?
Però la que menys entre totes. Bueno, jo crec que... És una olor molt guarra, Sí, és guarríssima, però m'agrada. Jo crec que és estrella. A veure, aquesta ja l'he... És estrella. Aquesta l'he descartat ja directament per l'olor. No, Perquè el carda tipus una de- olor superrara. El tipus de bombolla... A no veure, sé si si està... provar-la. No hem de dir el nom i hem de dir si estan bones. És que... és el que hem dit abans. No està bona cap d'elles. Vull dir... Jo les... Bueno, Mira, són- vale, Aquesta està faré bé. una cosa. La número 5 Sent està totes dolentes, jo l'he ordenat les meves per bevibilitat. O sigui, si me'n posessin un gerra de man, quan difícil se'm faria baixar-me-la. La 1... Això és com una clara. La 1 no se'm Saps faria... raro? O sigui, la que m'agrada menys a mi ja la tinc, que és aquesta. Que això no s'assembla res a una lager. Jo, per sort... Té una olor superrara. Una està i de bé, gust. que és aquesta, la 5, que està bastant equilibrada, i està bastant bona. La 5 t'agrada. Sí, a mi m'agrada. Bé. Jo la 2 és que té com sucre afegit o alguna I n'hi ha una que es diu que fa olor rara, no? Quin número Hòstia. era? La meva. Que és la millor de les Sí, que és tinc. metàl·lica, vull dir, és una olor... La 6. Fes una ronda de nas de les meves i entendràs per què trobo que és la millor. Ja. Aquesta la 2. Bueno, jo tinc un dilema aquí, Aquesta... Aquesta la 3. Buah! És el pitjor! I aquesta és la 4. O sigui... Aquí escollint cervesa... Home, però això és horrible, aquesta. Sí, és la que he dit, que te fa olor a motel de carretera. Vale, vols que et destrossi el nas? Té olor a això. Per favor. Oh, Dios, però això porta llimona. Això és una Radler o algo. Si es nota que porta llimona afegida. Sí, no? O és la malquerida. Podria ser la malquerida. Que és com una clara. Jo crec que és la malquerida, la Déu. Va. Però la malquerida té un color... Ah, no, però no la tenen amb llauna i té un color raro. I té un color com però la vermell, malquerida fa rosa. aquesta olor. Fa aquesta Sí, olor, la aquesta malquerida. algo raro és. Té olor, ja veuràs. És olor a... És olor a mala persona. Sí, com dolça, rara. Mala persona. Com el... Sí, fa olor a un alcohol molt dolç. No, és que no és olor a alcohol molt dolç, és que fa olor que li han tirat llimonada de Sí, concentrat en el tanc de fermentació. A un limoncello així No ho sé. alcoholitzat. És Desperados. Pot És ser, Desperados. podria No, ser, no és Desperados. Sí, sí, pot És ser, Desperados. sí. Ho Sí, apuntem aquí. número 10, doncs. Desperados. Va, Sí, va, porra, sí, sí. porra. Vamos pa bingo. Jo ja et dic, pot ser una cosa així, perquè per mi té gust com a clara i O l'olor, Desperados o pot ser alguna l'olor d'aquest aquesta rotllo de tequila, no? Sí. Que té el de la Tinc l'aigua, que no Desperados. la veig. Sí. L'aigua per aquí a darrere. I ara aquí tinc un dilema amb aquestes tres, perquè són molt És iguals. que la 3 diu que és molt horrible, però és que la 4 és pitjor. Bueno, no, la 3 és pitjor. Jo, és que Ja, és que aquesta... per olor quina em quedo, T'has d'agafar les pitjors, digues. Hòstia puta. Volem saber quina val la pena. La 1 val la pena. Home, la 5 també està bastant bona. La 1 jo la trobo bé. Vull dir, Bueno, la 1 hauries és la de- típica que amb gerra de mig litre en una terrasseta ben congelada, igual és una Sant Miguel, però vull dir, és que les altres La són U molt has més dit dolentes. que pot ser una Mau 5 estrelles O una estrella. A mi m'ha has sonat dit. una cervesa d'aquest nivell. Aquesta. Sí, poder m'equivoco, segurament m'equivoco, però és que les altres Bueno, que tinc són després molt ho mirarem, lamentables. aviam. Clar, Sí. tampoc és just comparar, perquè si a mi m'ha tocat Steinburg, Molenbeer i cervesa Carrefour, evidentment, si això ni que sigui una Cruz Campo em semblarà bona. Aquesta fa olor Hem de veure- a verdura potxa. Té més, Una cosa de principiant, aquesta encara em faria interessant. Uf, de principiant, enganyen molt les de lagers. Aquí em van fer una fa temps, semblen cates de principiants, en plan, buah, jo n'he begut moltes d'aquestes, podem fer una cata de lagers, i són cerveses tan planes i que tenen tan poc de bo i tan de dolent, la majoria de supermercat, que Home, es va perdudíssim, realment. O Ho sigui, podeu fer a casa, també. La Ho això. veu, sí, la però- pitjor és la 6. O sigui, si teniu una bossa d'escombraries que estiguin embolicades en bossa d'escombraries no vol dir que siguin dolentes. ho són. Bosses d'escombraries. Bueno, sí, Home, clar, aquest és és que molt dic, maco. com ho... Clar, com Aquesta. m'embolico jo això, saps? Fa olor aquesta. Aquesta és la que m'agrada més, de moment. Però ho podeu provar a Massa casa, suau clar pel que meu sí. gust. Aquesta podria ser... Sí, però al principi... Podria ser Estrella Galícia, aquesta. El que és Sí. veritat que podria ser... Aquesta podria ser 1. Mira que no m'agrada l'Estrella Oh. Galícia amb llauna, però... En Podria teoria ser. hem de triar la que ens agrada més, la que no tant, la que menys i la que Aquesta té un descartem punt com a perquè no ens caramel agrada. afegit, que en Sí. boca no es nota, Aquesta. tant de bo es notés. Aquesta està bé. Jo ho tinc molt clar, que la 10, bueno, ja ho he olorat. Que no... Aquesta ha guanyat cos ara, però és que ha guanyat cos... Però no és que no tenen sabor a maltes, Vull dir, Aquesta sí. L'única que és aquesta aquí. Uah, és que la U sembla bona al comparar-això a les altres, de La veritat, 12 fa una olor rara. Em quedo aquesta la número 4, que no. La 12 la número 3, ja només per olor. Vale. Fot una olor rara. Aquesta Pots apuntar el meu? I és que ho Sí, tinc. clar. té Digue'm. bastant... Té Posa, bastant olor. la que més m'agrada és la número 1, la segona la Vale. número 2 i la 3 i la 4, les dues poden cremar al més profund de l'infern.
Vale, però m'has de dir Tria per quina on. és la que tiraries al riu, ja directament m'has de dir quina és. És que cap de les... O sigui, les barrejaria i les tiraria les dues. Les dues són molt dolentes les dues, de veritat. Doncs digue'm la que t'agrada menys de les dues. Que són les que mirarem què són. Hòstia, fan olor rara. L'única que feia una olor més a lager és aquesta. És que anava a dir la 4, però és que... I Però mira, és jo que em espera un quedo, moment, que després proves la 3 i dius, no, és que és pitjor la 3. jo per olor em quedo la 11, que és la que m'agrada més. És que la 3 no té ni cos. A més la 4 intenta tenir alguna de cos. La que menys la 3, sens dubte. Vale, va. La que menys la 3. O sigui, has triat la que t'agrada més és la 1, I la que la menys és segona la la 3. 2, la tercera que t'agrada més és la número 4, que dius que Exacte. podria ser un Amstel, i la última no dius que és sé. la Cruz Campo. Jo no tinc clar marca. És que Cruzcampo tampoc, però m'agrada més la Cruzcampo que això. jo no m'arriscaré a dir Jo què això, són, jo perquè això voto de me birra cago de segur. Carrefour o jo què sé, o aigua bruta embotellada amb CO2 afegit, no ho sé. Que és... Bueno, pel color són molt... olor a la, és pèssim. Vull dir, és que no té res. Sí, doncs m'agrada més aquesta olor que la d'aquestes dues, eh? Buah, és pèssim. És que prefereixo que no faci olor res que no que faci però mira mala l'olor que aquesta. Aquesta fa olor i m'agrada prou. Això està bé, vull dir, és ok. Saps què fa olor aquesta? Aquesta fa olor a ocells atropellats, però almenys... Sí, també. A què fa olor, tio? Clar, és que l'única que fa bé... Aquesta olor fa olor a malta amb un punt torrat, Sí. però tampoc Sí. exagerat. I notes que el llúpol, extracte de llúpol li treu algú al cap, en boca està prou compensada amb el CO2. Alguna podria sonar àmbar, i jo diria que per color a l'export no. Per color té un punt... Poder una mica més àmbar, sí. Sí, però podria Més ambarino. ser... Però aquesta podria ser... No sé si està ben dit. Jo Però dic, clar, aquesta sí que es veu molt més clara, comparat amb aquesta. Sí, no? sí, aquesta és la que té el color més apretat. És que quasi que les pogut... Aquesta És que total, les hagués Gage. pogut... O sigui, les hagués pogut ordenar per colors. Perquè, realment, les he ordenat per ordre més foscor. Suposo que és la quantitat de material que porten. La 1 es nota que almenys... Aquesta doncs fa almenys olor a una mica quadre, també. hi posen coses. La de 6, Sí, una mica aquella- olor al quadre. I és que... I a verdura. És el... Clar, meves la totes verdura és el de més. Les meves és l'univers del metall. Totes són metàl·liques. Totes. Vull dir, no. És molt metal, aquesta selecció de birra. A tu t'agrada aquesta? Podria no? estar a la taula periòdica. El quadre. Hòstia. A mi no se'm fa del tot desagradable, Jo la trobo però rara. li falta com molta xitxa. És com si s'han quedat molt a mitges. Però té un punt com poder dolç raro, Vale, jo que està almenys fa olor a alguna cosa. Aquestes no arriben ni a tenir un punt dolç La que més raro. m'ha agradat és la 5. La 5. La 5 número 1. I les Vale. altres, més o menys, estan... Vale, què fem? Fem revelació de les que menys ens ha agradat a tots? Bueno, l'Edgar encara m'ho ha de dir. Espera't. Jo ja ho tenia molt clar, però... L'olor aquesta que tu dius Aquesta- que és aquesta- Desperados. Aquesta és la... Jo crec que és algo així. La pot 6 ser. és l'última, perquè fa massa sabor a verdura. Quina de 6? Jo Aquesta. crec que em quedo amb la Jo crec que aquesta és una àmbar, per el color de llauna. Ara Sí, que ho he dit pot àmbar, ser. jo crec que és una àmbar, Sí, sí. pel color de És que aquí no llauna. m'hi vaig fixar, Pot ser, però sí. totes són platejades i aquesta és de color daurat. Sí, I és l'única. Però I és l'àmbar, la que daurada és pot donar l'export, pistes. però la daurada és l'export, que és aquesta d'aquí, i el color no sembla d'àmbar export. L'olor una mica, sí. Podria ser, la 7 podria ser un àmbar export, Vale, aquesta és la segona que més m'agrada. Quina? Aquesta. La número 8. La número 8, Sí. la segona. Sí. Llavors aquesta. Jo- Aquesta, dilema. la número 6 és l'última. Va, La 6 és la que t'agrada menys de totes, sí. no? I llavors posaria la 7. us proposo fer una cosa. Nosaltres I la si set. quan acabem tirem les dues últimes a la higuera Sí. i provem la segona de cada un de nosaltres? I després i també la primera de cada un de nosaltres i les podem posar en comú que serà Sí. top 1 i top 2. Per aquest ordre primer poder. Vale. Voleu destapar les que ens han agradat menys ja directament i les tirem a la higuera? Destapem les que ens han agradat menys. Jo començaré per la que menys. Comencem per la que menys. Tu, Gavi, per dius que la l'odi número absolut. 3, no? Jo la número 3. Que has dit que podia ser una Cruz Campo. No, pitjor. Pitjor. És que pitjor, Molt que pitjor. jo diria que és alguna o del Carrefour o del Mercadona o de... Bueno, és que la Mercadona la tinc amb més carinyo que aquesta, inclús. És gravíssim. Jo és que estic entre la segona i la tercera, no ho tinc clar, És una ofensa a la idea, al concepte de cervesa com a beguda refrescant i com a beguda en general. Vale. És un insult a la intel·ligència. I com ara surti Estrella d'Am em linxaran tots molt i... Hòstia! L'última, quina és? Espera, podria ser... És que per l'olor podria ser xiveca, per exemple. Això l'olor. No ho crec. No crec. Ai, la meva. La que més m'ha agradat és una Moritz. La Moritz! Cago amb la puta. que té sabor a verdura.
La Moritz Però a veure, la la que... Moritz té sabor a verdura, és veritat. Vull dir... Oh, Dios. Vale, tenim un paper. Merda, sí, tinc Sí, vaig a buscar. tinc Kleenex jo. Ja està. Està liando. Sí, realment sí, la veritat. Jo la Moritz la trobo molt dolça. Jo la Moritz la trobo a sabor a verdura, ho sento. Bueno, la llauna és vermella. M'he salvat, m'he redimit. Budweiser! La que més! Budweiser, la que té gust a motel de carretera ranci és Budweiser. Millor definició impossible. Vamos. Vaya tela. Sí. Bueno, l'acabo ni de desembolicar, que no s'ho mereix. Al riu, la tirem al riu. Al riu, tu. La tornem als Estats Units. Doncs jo tenia un bon Cabo! concepte. Bueno, No. la que menys m'ha agradat. La La Moritz. que menys m'ha agradat, Aviam, aquesta. Budweiser. Jo aquesta crec que ho has encertat, Que deies que era una Desperados. És una Desperados, és que és una Desperados fictícia. I jo vaig agafar una Desperados. Que vaig Pues pensar, bueno, només amb l'olor ja sabrem. Pues sí. I, Bueno, pues sí. ahí queda. Pues jo diria que sí que ho és, Fora. Passa que no tinc ni ungles. És que mira, veus? Sí. La verdura. Hòstia, s'està doblant. Budweiser, Gustos Andrés. Sí, bueno, Budweiser, jo més que Gustos Andrés el que dic és un motel ranci de carretera. És aquella birra que et fas perquè no tens res més a veure i perquè veure la teva pròpia orina és desagradable, bàsicament. Bàsicament, sí. A veure, la número 4, que és la que he posat com a top 2 meu. Aquí no m'aventuro a fer-ho, perquè amb aquesta no m'hi he costat ni de broma, perquè birra de supermercat i probablement sigui de les més cares per llauna de totes. Sí, és veritat, això. I a veure la d'en Lluís, estic impacient per la d'en Lluís. Jo diria que és Desperados. L'has posat molt bé, Sí, aquí l'Emi s'ho va currar. Jo crec que sí, crec que sí. Olé, Sí, vas baixar, sí. Desperados. Esperar, sí. Sembla que l'has patat. L'he patat. M'ha encantat la llauna, bueno. Desperados, No passa res, no sé si era es veu, però és Desperados, Desperados. era Desperados, ja està. Vull dir, el que esperàvem. A la higuera. Jo aquestes faria això, faria higuera. És molt curiós que hagi tirat la Moritz. Que l'esquamasa a la fàbrica està bona, però la que fabriquen per sopes, no. No, és sida. Llavors, jo faria així, jo ara faria la segona L'hem liat, pitjor, la segona pitjor, la destapem també, la segona pitjor, també anirà a la higuera. Jo, hòstia, aquesta... No estàs segur encara. Esperem que estigui segur. Bueno, és que estic entre aquestes dues, És que Pues són... la L'olor que passa- fan olor idèntica. La que passa a la ronda... Idèntica olor. La que passa a la ronda ja les passem a tastar tots. Jo ho faria així, per fer-ho més dinàmic. I perquè només portem 20 minuts de programa real i ens hem liquidat una ronda i anem per la segona. O sigui que... Després, No, sí, el top 2 de cadascuna podem fer provant-la, tot i que de la primera me n'he cardat massa, em sap greu. Aquesta fa olor dolenta, però l'altra ja és una olor fatal, ja. Pues ja Ja està. és una olor... Pues, ale. Mira, jo vaig a destapar aquesta, la 12, que és la segona que m'ha agradat menys. Jo estic destapant la 4, que és la segona que m'ha agradat menys, i estic completament... no tinc idea de quina pot ser. Com ara sigui una birra que m'he pres 1000 vegades, realment em sabria greu, perquè jo aquesta, com... La primera que sí que era una birra barata de súper, aquesta no et sabria dir. La tercera que m'ha agradat menys és Sant Miguel. Sant Miguel, ostres, molt Sant bé. Miguel. Sí. Pues mira, no ho haguéssim pas dit, Per olor, però la Sant Miguel deu ser la Selecta o algun pas diferent, de la Sant Miguel, perquè la llauna no em sona Sant Miguel normal. Estem muntant aquí un pollo. Home, és que ho has posat molt bé, això, Sí, la Emi s'ho va currar. Sí. Àguila sense filtrar. Bueno, que feia olor rara, no? Sí. Aquí s'ha de dir que aquesta vaig llegir que s'havia de donar la volta abans de servir-la, perquè com que porta el pòsit aquest, Vale, no li hem donat la volta, Vale, no sé si això li ha vale. tret punts, però... És una Pilsner marca blanca d'algun lloc, Vale. Pilsner genuïna. Sant No Miguel. identifico la llauna, és probable que no l'hagi vist mai aquesta, no estic identificant gens la llauna. Sant Miguel és... Ostres, no estic Quin número identificant era gens aquest? aquesta llauna, La que menys m'agrada... La 7. Ostres, la Burgemesser, cervesa de supermercat. Havia dit que era l'última era una cervesa de supermercat, aquesta doncs m'hi he costat. Aquesta no sé ni de quin súper la tenen, si algú ens pot il·lustrar. És horrible, Pues mira que Desperado no està mal, aquell toca tequila Saps? i llimona per mi, no sé les cerveses com vosaltres, però a mi Sí, no, em Sí, fot però és que com- el problema no sigui és la llauna, dolenta. les cerveses són més bones de vidre. No estic d'acord amb lo de les cerveses amb llauna, i
La d'Esperados poder canvia, perquè per exemple a mi amb l'Estella Galícia em passa que les de la llaunes no puc amb elles, però d'ampolla em serveix, però en general la llauna si està bé no sol ser problema. La d'Esperados també s'ha d'entendre que cada cervesa és pel seu context. Si et ve de gust, merci, vale, de bon preu, doncs la Burgemeister. Poseu superat una Budweiser, Jo les dues últimes per mi eren les dues cerveses de supermercat i mira. Vale, doncs el que dèiem, la d'Esperados és una cervesa que també s'ha d'entendre en el seu context. Vull dir, a mi m'agraden molt les clares. I si tu estàs competint la d'Esperados amb una clara, per exemple, et ve de gust, fa caloreta, una clara et sembla massa fluixa i vols una cosa més contundència, doncs la d'Esperados pot ser una molt bona opció. Si el que vols és una cervesa com a tal, no hi ha gaire per no agafar-la, sobretot pel sucre afegit, per tot. Una mica, no sé si és el primer programa que estàs, però algun altre havíem discutit també, passava una cosa semblant amb les del Lindemans aquestes de fruites del bosc i tal, que el problema no és que siguin cerveses amb fruites del bosc. Uepa, no sé, que ja recolliré. No, el problema no és que siguin cerveses amb fruites del bosc, el problema és com te les venen com si fossin una cervesa normal o inclús una alàmbica i no té res a veure amb el que hauria de ser una alàmbica. Una d'Esperados igual, te la venen com a cervesa aromatitzada i bàsicament és una clara amb molt més alcohol. I no m'està estranyant res el resultat fins ara, no. A mi em fa por la primera, perquè com la primera sigui alguna història de... Podem fer l'última opinió i canviar l'ordre, si... Sí, no, jo tinc claríssim, vull dir, és que ho tinc... Jo potser canvio l'ordre. Només per ensumant ja ho nota. Jo, sí. Bueno, jo ho tinc bastant clar, jo em quedo amb l'11. Té un gust a malta, té un torrat al final i dona una contundència que tot i tenir moltíssims defectes. Dintre el que tinc que comparar... Vale, jo ara faria més divertit. Per què no portem 2 gots nets? O sigui, anem a tirar aquestes, passem una mica d'aigua i provem la top 2 de cada un de nosaltres a compartir. I així ho fem més entretingut i ho allarguem una mica, perquè si no això s'està acabant. És que ara aquesta, cada vegada que passa el temps, m'està agradant més. Xiveca, no ho sé, aquesta ara està guanyant cos, però no m'està agradant, que està empitjorant, la 2. Uf. Xiveca no crec que sigui Xiveca, perquè té massa torrat, té massa cos per ser Xiveca. Tenia més opcions de ser Xiveca l'anterior que aquesta. I aquesta també té un punt torrat, un punt més potent que no... Però vaig a trolejat en Lluís, nosaltres jo convençudíssim, en plan dobles IPAs, fantàstic, les volia provar, tal, i ara... Pobre Edgar allà fent fotos i vídeos de les dobles IPAs. Sí, muntant-ho tot aquí i tal, i vinga. No se n'espera. Clatellada. Aquí és perquè no ho hem pogut entrenar i anar al supermercat a comprar cerveses i així ho tenim fresc. Clar, és que no us ho volia dir per això. Vale, pues la número 2 meva... És que amb aquesta m'està agradant més. Va sonar en Lluís i ara Edgar. Que canviaré l'ordre. Número 2. Vale, número 2. També te'n prova tu, la meva número 2. La número 2, prova-la. Quina és la teva segona? 11. La 11. No, espera't. No, la 9, perdó. La 9, vale. Després ho farem a la top 1, però primer fem amb la top 2. Sí, la número... Hòstia, estic cardant una barreja. Ja et dic, m'estan agradant... Ara potser ha canviat més aquesta, que m'agrada més, però... Estic cardant una barreja ara, que no sé quina és quina. Vale. I on està l'altra? Aquí. No, i la copa, on l'he deixat? És aquesta? Sí, suposo. Aquesta és la meva. Que jo m'he servit la número... Vaig buscar una altra copa perquè... Merda, caos, ara. Jo m'he servit... La teva segona, Lluís, quina era? La 9. No, espera't. Vaig apuntar-me un bloc de notes o alguna cosa. És que si no, perdré una mica. Vale, em sembla que canviaré l'ordre. Perquè m'està agradant més la 8 ara. Vale, espera't un moment, perquè ens les has de deixar provar. Hòstia, ara m'estic carregant l'oliu. A veure... Masses copes. La número 1, o sigui... Sí. Però estan bastant igual, Estan bastant bones. Lluís, és la número 9. Jo ho tinc apuntat aquí. La teva top 2, Edgar? Ara aquesta és la 1 i aquesta és la 2. Ah, ho has girat. Sí, ho has girat. La teva top 2, Edgar, quina és? Bastant similars, les la proves. 5, vale. La meva top 2 és la 2. Sí. La teva top 1 és la 1. Però estan bastant iguals, I la meva top 1 és la 11. Vale, bueno, de moment apunto els top 2, que són els que tenim ara servits. A mi em És falta aquesta la que servir-me... m'ha servit? A mi em falta servir-me la top 2 de l'Edgar. Sí. Les meves te les has servit, no? Sí. Espera't, que jo no sé quina és. I primer aquesta. Espera. Aquesta és la de l'Edgar, si la I vols... si provem, anem per parts, si provem les teves... La que has dit. La meva top 2, sí. Sí, perquè és que si no ens servim totes i ens quedem un lío. Cap problema. Que jo no sé ni on Provem la meva top 2. Jo Sí, tinc controlat això,
Posa'm aquí la teva 2, que ja no sé on Aquesta està. va ser aquesta res. té bastant... Em sembla que és Vale, la teva. Em sembla que és la teva, aquesta. Sí, per color sí. Té una olor bastant a malta i palla. O sigui, no està mal l'olor. Espera, és que he deixat el programa en segon pla. Veus? Ja està. Aquesta ha sigut la segona, i ha millorat, però té un punt raro en boca, un punt com alcohòlic forçat, Jo m'estic quedant un lío. que no m'acaba de... Aquesta està bona. Jo estic aquí estressadíssim ja. Sí, perquè ja no sé quines sap copes què són s'està quines. Però sí, té una olor rarota, de... no sé de què. No, a més una olor que s'ha intensificat molt, s'ha intensificat moltíssim amb... Però no és desagradable, no? És... No és especialment desagradable, però de gust sí. No, però té una bona... No, m'agrada aquesta, Sí que té un Per punt això la dolç. primera, que té un punt de fons de boca que rasca, com un alcohòlic, però no, que a mi no m'acaba de molar. Això que dic que podia ser, aquesta no sé què m'he aventurat a dir, però aquesta per exemple podria ser això, una... No, una Amstel no, estàs una Amstel dient? és bastant pitjor. La 2 m'he aventurat en su moment o no? Crec que no m'he No, aventurat. no has dit res, aquesta no. Té bastant olor a malta, És que està com tant en un rang intermig, però es nota molt industrial, que em fa dubte que sigui una cervesa de superbona o una de les comercials reguleres, però que està ok. Una Cruzcampo, per exemple, en aquest cas podria ser-ho. O inclús una Alhambra, o... L'Alhambra, la rosa, com de la llauna blanca. Mahou també podria ser una No està Mahou mal. verda, podria ser una Mahou verda. No sé, no em vull mullar, no em vull mullar. La primera sí que m'he mullat. La primera m'ha agradat massa, per ser una cervesa comercial, llavors dic que ha de ser alguna que li tingui carinyo. Per tant, jo opto per Estrella o Mahou 5 estrelles, però... Jo crec que estrella no és aquesta. No, perquè Parlo de la meva top 1, que encara no l'he provat. Ah, vale. I aquesta? Aquesta no és que no em mullaria. A mi l'olor rara aquesta, bueno, és rara, no és dolenta. També És s'ha de dir rara. que està millor ara que quan estava freda. La teva segona et fa olor Però l'olor massa, no sé. per mi, com a piruleta, el dolç. Sucre afegit. És que em sona, Jo aquesta és el que m'ha passat, que... Perquè no pot ser-ho, però quan l'he ensumat per primera vegada, m'ha fet l'efecte una Jupiler o alguna d'aquestes, o inclús una Stella Artois, però que sé que no arriba en llauna. Però aquest tipus de cerveses... Poder una Heineken podria ser. El que passa és que li trobaria alguna de llúpol i no li trobo res de llúpol. Aquesta podria Bueno, ser. a mi no m'acaba de triomfar aquesta, No, per això l'he posat en top 2, però és que les altres dos he vist que eren lamentables. Vull dir... No, però està bones, És que per poc que sigui... Vale, què preferiu fer? L'obrim ja ara i seguim anem per la següent No. o esperem a fer la ronda i Sí, l'obrim, però no? amb Per les tres així... i així Vale, i quines així tenim agraden quines més tres i- estan més o menys al mateix nivell segons el nostre criteri. Per una boll, no, per color no es pot ser una boll. I per gust tampoc, una boll l'apreciaria més. I la primera tampoc per color, crec. Ja n'hem de provar la Vaja, no, ni de broma, ni de broma. Vull dir, la boll té un kick al paladar que aquesta no té. Sí, sí. Té una mica aquest kick, per això m'ha semblat que podria ser estrella. Perquè l'estrella, en comparació a les altres lagers, té aquest plus de gust que ens no tenir. I la Mahou 5 estrelles també el té, però és que a la carbonatació no m'ha semblat la d'una estrella. Una estrella reté més el gas i fa una bombolla més grossa. I aquesta té una bombolla super petita i molt poca retenció de gas. Per això podria ser Mahou 5 estrelles. Esperem-ho, a veure si l'he encertat. En teoria totes han de ser lagers. No hi ha... Clar, no volia agafar boll perquè el color ja es vist molt diferent. Sí. L'única així que vaig agafar rara va ser la d'Esperados. Que vaig pensar per olor ja notarem de seguida. I sí, Ja a veure, es nota un pilot. i ara anem a No és provar dolenta, però aquesta, és diferent. aquesta la clar, de l'Edgar. Anem a provar la de l'Edgar. Quin número és, a veure? La de l'Edgar és la número... Espera, t'ho tinc apuntat, La número La de... 2. És la número 5, la de l'Edgar. Sí, La sí. meva Ah, és la sí, la número número 2, 5, la de sí, l'Edgar és la exactament, número sí. 5. Vale, sí. La de l'Edgar és la posa'm número 5. Aquesta, a veure. És aquesta. Sí. A veure. Que és la que al principi m'ha agradat, però cada vegada que passava, doncs... Aquesta olor sí que fa això de sella de cavall una mica, No és pas Que ja és desagradable, una olor que ha d'estar en les Però lagers. es nota aquesta molt olor. fluix, nota molt fluixa. O sigui, quan l'he servit és la que més m'ha agradat. Però a mesura Molt suau, molt fluixa. que passava el temps, m'ha donat... Ara perdent, per mi. És que diria Sant Miguel, però fa massa bona olor. Vull dir, a nivell No, d'intensitat, perquè Sant una Miguel Sant ja Miguel l'hem quadraria. Poder una Cruzcampo, poder aquesta sí que és Cruzcampo, Perquè és una birra molt suau, la Cruzcampo, Pot ser. molt... que no atreveix gaire, però que al final acaba resultant... Bueno, a veure, si te la mires des d'una perspectiva més cervesera cata, vull dir, és una cervesa que Espera. al no destacar amb res, acaba fent mig bé tot. És de les que aprova raspant perquè no té cap defecte gros, però tampoc té cap atribut positiu gros. I en aquesta no li veig... En nas no li veig res positiu. no és Negatiu tampoc gaire, un punt dolç, però... No sé quina em quedo, de Ostres. les dos. Uau, el gust no m'agrada,
Té com un punt sec, però al mateix temps com de xarop de sucre afegit. No em mola. Sí, com més l'ensum i més això, més dolça la trobo, en plan de sucre afegit, de xarop de sucre afegit. Podria ser una Carlsberg. És que les olors d'aquestes dos no m'agraden. De Podria ser gust, una Carlsberg, bona. Podria ser una Carlsberg. Ja et dic, al principi estava bona. Ara ha perdut bastant. Bueno, doncs de gust no sé quina em quedaria. Jo em quedo poder amb la meva, Estan molt a la part, em sembla, La meva la trobo menys rara. Vull dir, no sé d'olor, m'explico. no? De gust i d'olor la trobo menys rara. No és bona, però no és un desagradable que hagis de fer una categoria de... M'agrada més la d'en Lluís, La que és... Bueno, la meva encara no l'hem provat, no? Sí. No, encara no. La primera és la meva. Ja, jo les he provat totes ja. Coi. Ah, ja te l'has Haig de provar-la. Sí. Ostres, la de Lluís la trobo molt rara, també. Sí, l'olor és una mica rarota. Sí, la número 9. Ostres, aquest pas em quedaria amb la meva com a segona més bona de totes les segones, Què dic? És que d'olor no m'agrada cap de les tres. No, però la meva és la que trobo un dolent més estàndard. Fa una mica olor com de pegamento, la teva. La meva? I la teva com de gat mullat. Sí. Jo la meva la trobo tot el dolent que pots esperar d'una lager del Montón, per dir d'alguna manera. Vull dir, però no et sorprenen noves cotes de maldat. La de l'Edgar sí, la de l'Edgar té un tipus de dolent que et fa parar-hi atenció i després no saps identificar ben bé. I aquesta em recorda bastant a la meva, en certa manera. Sí, que sí, ara t'ho anava a dir. Sí, d'aquest punt com que et dic, La com 11. Stella Artois, Jupiler, inclús Amstel de la com d'Eurolager clàssica. O sigui, la 2 i la 11, d'olor... Jo diria que són Eurolagers clàssiques i poder inclús europeus o per mercat europeu. O sigui, Amstel, Heineken, al igual, jo trobo que els hi falta el llúpol per ser Heineken, però podrien estar en aquesta Stella Artois, si es fes amb llauna. Vull dir, aquesta categoria d'Eurolager, de cervesa per prendre en grans quantitats sense masses aspiracions. Heineken, la de Lluís. Que podria ser-ho, No em recorda bastant, perquè és... La de l'Edgar és com olor a gat moll, tio. Però la Heineken té un plus de llúpol Gat moll. que aquesta no té. És que no he olorat mai un gat moll. Un gat moll, Bueno, vull que dir. no tens gats. Però sí, ja et dic, al principi estava bona, però cada vegada que Jo s'acaba calentant... la de l'Edgar, jo em sap greu, la de l'Edgar és la que menys m'agrada. Sí, De totes, també, de les crec. 3 del top 2, 3. De les 3 del top 2, la de l'Edgar és la que menys m'agrada. Bueno, és que li ha tocat Moritz, Sant Miguel... A veure, que m'ha tocat Budweiser i una del Però, bon preu, jo la Budweiser la tenia més, o sigui, molt més ben qualificada, no com... Horrible. No, Però de veritat, Sí que és... Genuïnament horrible. Sí. Vull dir, no, jo Bueno, la tampoc que em pensava sí. que fos tan dolenta. La Burgermeister aquesta sí que... Aquesta crec que era la més Burgermeister és barata. de 25 cèntims la llauna, 22 cèntims la llauna. crec i que per valia mi- 24, crec. I d'aroma, ho heu vist, està millor la Burgermeister que la Budweiser. Vull dir, no és... de gust també, però d'aroma... Doncs anem a obrir la... Gat moll és millor o pitjor que gos moll? Va, feu top Per 3, l'estil. de les dues feu top 3, quina és la que menys i la que més us agrada de les 3 que estem provant ara? La de... Jo la que menys diria la teva, la que Laica, menys, Jo també. i Sí, entre bueno, la meva i ara- la d'en Lluís no et sabria dir. Ara hem pitjorat. O sigui que sí, la meva és la pitjor. Bé, És fem que el la meva top... té un punt químic que fem- la teva no té. fem Jo diria el la top teva. 6, Jo no? diria la teva. És que vale, Com a millor del top 2, la teva. Sí, Jo crec que també. Per olor són molt similars, però de gust podem quedar amb la 11. Saber el que La meva serà, està agafant un gust raro ara, la teva, sens dubte. És la millor de top. La top Sí. 2 millors, la teva, després vindria la meva i després la de l'Edgar. sí. Sorry. Vale, doncs obrim, obrim la de Obrim-ho l'Edgar segona. per ordre Al final he per ordre canviat. al revés. Aquesta l'havia posat... Com a top 1 d'entrada. Ostres. Sí, La número 5, l'he no tret és perquè aquesta? no... Doncs anem a veure. Perquè no La m'està- número 5 que era... No, ara farem el mateix, però per les guanyadores de cada... Destapeu la 2, diu Gonzo. La número 2. La número 2 és la que farem ara, és la que número destaparem just 2 després d'aquesta. Vale, Sí, la número 2 és aquesta d'aquí, era la meva És top la d'en 2, Gavi. el meu top 2, la 2. I la meva és la... Estrella normal. Estrella Estrella normal, normal, què dius? Uau. Joder, pues sale mal, sale mal. No, no, que va. Al principi m'ha agradat, Lo que és. però al final no. Fa olor de gat moll, l'estrella. Vamos, senyors. vamos, no ens linxeu gaire, sisplau. Gat moll. Estrella, sí. Ja ara tinc curiositat per la meva, per a què serà el meu top 2, a veure què. Que ha quedat per davant. Ui, que aquí tindrem... Sabeu el que és? Té, jo ja destapo la 9 també. Aquí veig color...
Epa, doncs mira, la redempció de la Moritz. Redempció de la Moritz. Moritz 7. Moritz 7. Moritz 7 per davant d'Estrella, Moritz 7 guanya Estrella, Però tenen la Moritz normal que és... La Moritz normal que ha quedat de categoria càncer-sida. Que és sida. Bueno, aquesta és la meva... I la millor de la ronda 2... Jo la trobo molt dolça, Estrella, la Moritz normal la trobo superdolça. Moritz 7, que mira el Moritz 7 és una birra que m'agrada, però no l'hagués pas identificat ni a broma, M'agrada la teva, oye. Oh, atenció, Heineken. Vamos! Tenim mig paladar encara. Bueno, veiem l'Stop 1, igual és una merda. Hòstia, collita, No, aquesta jo sabia que era... Que a mi m'ha agradat molt pensant que era Estrella i m'he com dic, no em sembla del tot Estrella bronca. Aquesta tenia gust de Heineken. Acollonida que és això, perquè em segueix agradant ara que s'ha escalfat. És el que has dit de... Els olors aquests de quadres, això, són... Sí, doncs Heineken. És centroeuropeu, sí. Gat moll, Estrella. Jo tenia clar que era un Eurolager i pensava que la Moritz també seria un Eurolager. Vull dir, si m'hagués sortit Amstel, que la tenim com molt mal considerada, no m'hagués sorprès, perquè realment, vull dir, és un tipus de cervesa que ha de ser dolenta perquè la definició de l'estil és que sigui dolenta, entre cometes. A saber què sortirà ara d'aquí, perquè... Sí, ara... Perquè aquí ens ha quedat Sant Miguel normal... Aquí ens ha quedat molt bé, Roi, mira, primera, segona, tercera. Es queda Cruzcampo... Clar, aquí la podem mirar a part, ara. Cago en la puta. Es queda Estrella Galícia no té aquest tipus de llauna, menys mal. És que no la vaig voler agafar per això, perquè és llauna rotllo Red Bull i dic que ho sabran de seguida. Jo encara vaig molt a cavall guanyador, que això és Maó 5 estrelles. Sí, provem la... Quantes en necessites? Hem celebrat la Heineken com un gol. És que sí, hem celebrat la Heineken com un gol perquè tots tres hem dit Eurolager, he dit pot ser Heineken, estàvem d'acord tots hem estat d'acord que era la millor de la ronda aquesta, i... Bueno, senyors, anem a per les últimes. Em falten 2 gots? N'hi ha? O vaig a rentar-los? Aquí els tens, aquí. Ah, collons, són aquests, pensava que eren els de l'Edgar. A tu et faltaran els 2 gots. I a mi faltaran 2. Vale. Bueno, doncs anem a veure-ho, top 1. La top 1 meva me n'he servit massa perquè no ho he calculat malament al principi i en tindreu un xurret. Per mi segueixo pensant que serà la millor top 1 de totes. Sí, la que té metàl·lic. Sí. L'únic problema real que té és que és metàl·lica. Vull dir, pensava que era estrella. Jo tinc curiositat per veure quina és la que per mi és millor que la Heineken, perquè pom fa. Sortirà una superbarata ara de marca blanca. Com surti la del Mercadona i si portes tota l'estona allò parlant superbé de la Mercadona, mare de Déu, Bueno, i tu, aviam que et surt millor que la Moritz, no? Sí. Moritz 7. No, però és que aquesta dobló també és que era millor, és que guanyava. Quina és la teva, Gavi? La meva, la 1. Queda poqueta perquè me n'he servit massa al Tu en principi. tens ja? No. Doncs un colí. Un colí. L'he trobat bona, vull dir, no sé. Sí, l'olor és bona, Home, fa una qual que tens molt bé. A mi m'agrada, Té un punt, és veritat que té un punt químic, un punt astringent, però fa agradable, el compensa ben el dolç. És la típica que podria ser de maltes torrades i un punt d'astringent. Em trobo agradable, vull dir. I en boca està ben desenvolupada, en boca és contundent, ben desenvolupada. Però dolor no, Dolor és sí, no sé. Bueno, no es pot tenir tot en aquesta vida. I en comparació a les altres, l'olor que feien quan les he obert, sens dubte era la millor, Sí, jo la trobo bona. Sí, l'únic que no és l'olor. No me la vindria a demanar. Està compensada. No me la demanaria expressament, però és la típica que te'n posen una gerra i te la baixes al caloret i poder després de mig litre te'n demanes un altre mig. La bombolla, la que té superfina, omple poc. Surt la xiveca segur. És que si no tingués un kick que té com en paladar i en boca, poder diria que és xiveca. És que jo pensava que era una estrella. Després hem vist que no, que era la lamentable de l'Edgar de la segona, que ha començat bé. Però jo xiveca no ho crec. Té massa cos per ser xiveca. Buah, és que si ara aquesta resulta que és xiveca ja... Ens caguem tots aquí, deixeu de comprar estrelles, estalvieu-vos 15 cèntims per llauna. Tinc la llista de preus per allà, després mirem. Sí, després mirem els preus a veure com han quedat, Vale, doncs aquesta... Vale, aquesta ok. Vinga, anem a provar la top 1 de l'Edgar. Quina és? Seria la top 1 de l'Edgar? És aquesta. La número 8. La número 8. La número 8. Sí, que l'he canviat al final. Em posa... Vinga, té. Ostres, però té una olor familiar, Té una olor com floral, té un floral familiar, no és la primera vegada que ensumo aquesta birra. L'olor podem que dur la de l'Edgar. Sí, jo també, Té una olor que és com floral, també té aquest punt metàl·lic que totes aquestes ho tenen, bàsicament.
Poder la Heineken la que menys, però... Sí, té un punt... Però sí que té... Poder per olor és la que m'ha agradat la més de malta- totes, Un punt fins ara. floral, com a no sé, amb una flor concreta, unes flors blanques. Segur que és algun derivat químic d'alguna cosa que ha salido mal durant la fermentació, però... Aquesta podria ser... Aquesta podria ser Cruzcampo. Aquesta podria ser Cruzcampo. Perquè a mi aquesta olor em sona de quan anava en un restaurant xino dels Únics de Vic que tenen Cruzcampo i em bevia Cruzcampo. Pot ser, sí. Compte, Cruzcampo especial, que és la que exporten, però no, té massa gust. La Cruzcampo la recordo molt més fluixa de gust. Neta, molt neta. Ostres, el que passa és que li falta el kick que té la meva. Podem quedaria amb la meva, per olor sens dubte, però per gust podem quedaria amb la meva, perquè té un kick que aquesta no té. Aquesta és com massa plana, tota ella. És que no sé, és una cervesa molt guarra, tu ho has definit molt bé, la meva U és una cervesa super guarra, però que està bé, vull dir... Sí, però sí que és veritat que és la que més m'ha agradat, però de sabor és bastant planeta. Bueno, és això, no sobresurt res, no és ni molt dolça, ni és molt bueno, seca, ja és has com vist que equilibrada. Sí, per això té I punts, poder per això ens agrada Cruzcampo. més. Jo crec que té punts. Vull dir, Sí. jo la trobo massa forta, així de cap, de memòria, com De perquè sabor dir, té sabor és de Cruzcampo, però té sabor a Cruzcampo. Sí, a Cruzcampo especial que arriba aquí. Compte, no aquella aberració de tirador que es veuen allà. Chiveca Punky Power, diu en Bare. Sí, no. Home, millor que hòstia, la Moritz. no sé quina em quedaria de les dues, I les altres que tenia jo, i el Sant Miguel. Sí, aquesta té un carbonatat que em molesta més, perquè també la bombolla és molt fina, però té més bombolla. I se'm fa... Poder pel moment, poder per menjar aquesta, però per prendre-me-la sola amb una gerra de mig litre ben freda, la meva. Que la meva es pot No sé en espatllar quina. segons amb què sigui de No que sé. mengis. I anem a per la teva. No sé Anem quina a per la quedar-me. teva i sortim ja de dubtes, i llavors fem un comentari final, repàs de preus, i aviam què. Ostres, sens dubte de color és la més clara de totes tres, la 11. No sé si la podeu veure aquí, és super clareta de color. Color Sant Miguel, diria. Ui, d'olor, però no em mola gens ja, Té com un toc L'olor. gairebé agre, També a té CO2 exagerat, molt metàl·lic. Jo l'olor d'aquesta, ja et dic, és la que he trobat poder com més noble, perquè les altres feien unes olors super rares. Aquesta la veig metàl·lica. Em recorda una mica la meva. És que aquí hi ha una altra, ara s'estan escalfant aquestes cerveses. I a la que s'escalfen sí que afloren llavors més les olors i tal. Sí, Ostres, la dolenta, sí. Que ara a l'igual, provem la Sant Miguel o la Burgermeister aquesta. Pot ser Sant Miguel aquesta, No, Sant Podria Miguel ja ha ser. sortit. No, Sant Miguel ha sortit. Ah, ja ha sortit? Sí. Quina era? La que he descartat. Hem descartat a la primera. Ah, vale. Bueno, no, la primera... Ah, però era Sant Miguel normal. no, la segona. Era Sant Miguel Sí, normal. sí, Ah, sí. coi, vale, pensava que era alguna La especial del segona, Sant Miguel. descartada la segona, no? Sí. Aquesta Primera té una olor molt metàl·lica, La trobo supermetàl·lica de nas. Sí, una mica, però... Vull dir, Ja et dic, totes quan són metàl·liques, s'escalfen, totes són sí que- metàl·liques, però aquesta especialment. La bombolla molt més grossa, cosa que em fa de menys bon veure. És que quasi bé per saber si una cervesa és bona, el que hauríem de fer és veure'ns la temperatura Ostres, ambient. no són tan massoques, tio. Ja, no. però llavors diries, hòstia, aquesta olor sí que és horrible. No. No, perquè O, ostres, aquesta encara té un passe. I I de gust igual. Notes molt més els gustos i La els trobo aromes. molt poc cos. I ara es van escalfant i a l'igual notem coses que no molen gaire. Jo ho ordenaria així, La meva, o sigui, dels top 1 m'agrada més la meva, la segona diria la de l'Edgar i la tercera diria la teva. La teva és l'última. Ho sento gaire. La meva a tu no t'ha agradat gens. Bueno, Jo ho faig així, m'ha agradat, però... A mi la d'en Lluís em sap greu, però és que no m'ha molat gens, però la trobo molt plana. Vull dir, no Bueno, m'agrada sí, el és tipus això, de és gas molt que light, té i és massa light. Superclara, I la de és molt l'Edgar, light, però és que passa molt bé. i la de l'Edgar trobo que sacrifica, o sigui, no té res que puguis dir considerablement dolent, és més, la meva és pitjor en molts aspectes, però tampoc arrisca, tampoc dona més canya. I tu la meva no t'ha agradat, no t'ha molat gens. Bueno, sí, m'ha agradat, però... Ja et dic, Hòstia, és que jo no ho sé, Però està quina bastant em iguals. quedaria. A mi la de Lluís em sap greu, tio, però és que Sí? no... No. No, a mi tam... Pues l'he triat abans que la Heineken, ja et dic. No passa res, vull dir, no. Ara sortirà algo horrible. No passa res, vull dir, també hi ha molta Aviam, qüestió de gustos, i aquesta Heineken Sí, tampoc bueno, és com la recordava jo. Sí. Vull dir... Jo des de fa un any ja no poso hates a cervesa industrial. Amb molta olor metàl·lica, és que li noto molta olor metàl·lica. Bueno, la de l'Edgar ara també li trobo, Pues metàl·lic i quadre de cavall, la teua, i prou, a mort. La de l'Edgar ara li trobo metàl·lic també.
És que és això, No, ara no, es la van Ledger té escalfant. metàl·lic, però té un punt floral que no... I la meva, Sí, però... la meva que passa és que fa olor a masses coses alhora, La barrejades, teva de ja me mala l'he manera. acabat i no puc. Encara en queda o no? de Sí, la sí, teva? crec que en queda. És el Perquè ja me l'he acabat número 1, és el abans. número 1. Queda un cul. Ja m'estic pixant. Ja la meva... Ja... Sí. Va, fem obertura de cervesa després que tornis a pixar. Ja acabem de Sí. començar la jugada. Va, apostes. Quines creieu que són el top 3? I per lo que serem lamentables ens odiaran sempre a les cerveseres Bueno, mira, del món. a nosaltres ens servirà aposto- perquè anem al súper i ja sabem quines hem Jo de aposto que comprar. la de l'Edgar és una... Jo aposto que la meva és una Mahou 5 estrelles. La de l'Edgar és una Heineken... Ai, una Heineken, una... Com se diu ara? La Cruzcampo i la d'en Lluís no en tinc ni punyetera idea. Poder una Amstel... No, perquè ja ha sortit una Amstel. Pues no sé, poder alguna de... Poder la del Mercadona... No, és que la Mercadona té un color raro, per tant no ho crec. Pues no et sabria dir. Al igual la cervesa marca blanca de Carrefour, i acabant de sortir d'aquella. Però és que la Carrefour la recordo encara més infame que la del... que la del Bonpreu. Pues no et sabria dir, la veritat, Aquests tastos són divertits perquè, a més de que pilles una taja tonta sense donar-te en compte, que sempre és maco, això, Bueno, els gots que tenim aquí. el punt és que et sorprèn molt, hi ha molts plots twists, hi ha coses que no t'esperes, vull dir, jo realment no pensava que la considerés pitjor de totes i en Nas fos gairebé pitjor de totes, a part de la Desperados, que menja part, no és que sigui dolenta, és que menja part, Sí, aquesta ja fos- l'hem descartat de seguida. fos la Budweiser. Vull dir, la Budweiser mentalment, només poder per lo que costa la llauna la tenia més ben considerada. I coi, la de 24 cèntims ha superat, o 26, no sé, però la del Bonpreu, a nivell de gust i d'aroma, entre tots ho hem vist, de Nas, provar-la no, Covid, històries, però que superava la Budweiser. Feia una olor molt més neta, molt més simple. Bueno, a veure, molt més, tampoc, una mica més. Però costa 3 vegades més l'altra. Ostres. Doncs bueno, què? Obrim? Obrim, No, comencem. jo Per no quina sé quina em comencem? quedaria, ja t'ho dic, Per quina no. comencem? A veure, per ordre, jo tinc la meva com a millor, la segona de la de l'Edgar i la teva com a pitjor. Tu tens la meva com a pitjor, No, la teva com a segona, la meva primera i la seva pitjor. la seva la pitjor. I tu, Jo és que podem quedaria o la teva o la meva. Molts... És que no ho sé. obrim la teva primer, obrim la teva primer, que és la que Vale. tots tres diem, i tots dos diem que això, i tu, em sap Vale, greu sí. perquè vull dir la teva top 2, però... Bueno, jo et dic, Va, Que destapeu, poder és la- estem ahí, estem primera, ahí. segona, jo trio la meva. Entre Molt igualat abans amb que la la teva. meva. Molt Jo igualat la amb la meva m'ha teva. agradat. I no La sabria teva quina, genuïnament, Per de olor em totes- quedo la teva, poder. És que la meva té una olor consistent i té un gust que, coi, doncs bé, vull dir, no és una bona què és birra. Què és això? No, que... Xiveca? No. Què és? Sí. Campo, no. Xiveca, no, tio. Xiveca! Toma ja! Aneu a comprar Xiveca. Està més bona que Més l'estrella. bona que l'estrella, sí. I més que la Heineken. Pel meu gust, clar. Lamentabilitat. Després farem un plano Ah, ensenyant mira, ensenyant la les Xiveca per llaunes, sobre. A mi m'ha agradat més. Ostres, Per que sobre de la fort! Heineken. A mi és la que més m'ha agradat de la tercera ronda. Me Pues sabe no, jo mal, dic la però... primera o la segona, Sí, sí. Me sabe mal, Bueno, I ho la podeu meva veure, està- ho podeu veure per la quantitat de birra que em queda a cada A got. mi és el que més m'ha agradat. Bueno, la Xiveca fiquem com a Punky tercera. arriba la al meva. podio top 3. Xiveca, uala. Bueno, doncs obrim la meva. No feia No? olor de gos moll o gat moll És que comparat tenint en amb compte el que l'estrella. costa la llauna em sembla bona i tot. És això, és Obrim molt la- clareta, La però... teva- Quina obrim? Obrim la meva última. Va, obrim la meva última, per Sí. fer-me quedar malament i La de l'Edgar seria la que ha quedat segona. La de l'Edgar seria la que consideraríem segona, sí. Per mi seria Sí. la... Sí, perquè per mi seria segona, per tu seria... Poder primera, has dit abans? Jo per Sí, mi per tu seria tercera. primera i per ell tercera. És l'Amstel. Amstel. És l'Amstel. Veus? Toma. Amstel cerveza. Puta merda, ho sabia. Bueno, mira, criteri no sé com el tenim, però... No en tenia ni idea, la veritat. No l'hagués encertat. Vull dir... Vale, i la teva? Amstel... I la meva anem a veure... Caurà, què això caurà. coi és, perquè ara ja començo a estar encuriosit. Jo crec que m'ha dado 5 estrelles. O Ah, m'ha que serà verda, com a mínim. Cruzcampo. Ostres, com si Cruzcampo... Pot ser. No tret ho al sé. peu, No me'n recordo què vaig Faig un comprar. Froilán, si és Cruzcampo, ja està descollonant, merda. No, Què és? el Águila. L'Àguila, tu. Ui, ostres. Flipa. Cruzcampo no n'hi compte, havia, compte. Mahou 5 estrelles és una cervesa de Madrid i l'Àguila és una cervesa feta estil madrileny. Per tant, aquí deixo el meu paladar, per si voleu contracar-nos. No. Pues no la tenia tan ben considerada l'Àguila, la veritat. Pues mira, tu. Pues està superbé, vull Vaig dir, a buscar els preus. entra estupendament, us ho he de dir. Jo sí que s'ha agafat, el d'això no l'hagués posat abans. No l'havia provat mai, l'Àguila. Ostres, doncs... La Heineken l'hagués posat més a...
Jo l'hagués considerat més amunt. Jo l'àguila és que no l'hagués pogut considerar perquè no l'he ni provat. El que hagués considerat molt més amunt, sens dubte, és Budweiser. Fa molt que no em prenc, però la tenia ben considerada. Bueno, i també teníem l'àguila sense filtrar. Teníem l'àguila sense filtrar, que no... Que aquesta, en teoria, li has de donar la volta, saps? I perquè es barregi el pòsit i tal. però- No ho hem fet. Clar, això no sé si li ha tret punts. Però em sembla que és grup Sant Miguel, aquesta l'àguila. Em pots passar la llauna? La normal, la que Sí. està més destapada, que és més fàcil de veure. Llavors, si voleu, pues- provem aquesta, però... Tens una altra llauna? Bueno, No, però aquesta remenant, fent una sí, mica exacte. voltecito. Sí. Pot ser interessant, perquè... Aviam, hi hagi- aquestes no dues, sé si pots dir- les àguiles aquestes, una val És 52 Heineken, cent... grup Heineken. Vale, sí, doncs és millor que la Heineken. Sí. 52 cèntims i l'altra 62. Deu ser la sense filtrar 62 I 52 la normal. Crec que Dios, sí. per 52 cèntims és... Suposo. Mare de Déu, és banc for de banc que flipes. Vull dir, estava bona. Jo pensava que era una Mau 5 estrelles una estrella, que costa de seguida ja 8-9 cèntims més. Si l'agafes en pack, sense pack, te'n vas a 75 cèntims fàcil per una estrella. 69 o 75. O sigui... Compreu l'àguila. I la Amstel, que és la que en teoria ha quedat segona, 44 cèntims. Pues mira, I Chiveca 48. Bueno, mira, por ahí està, que fort, que de les més barates de totes, perquè si tu mires en el top segur que totes estan a la meitat inferior de preus. Bueno, és que seguríssim, vaja. bueno, qualitat-preu la Amstel. I Chiveca, però millor Amstel, és més barata. 44, Però l'àguila està a 50... 52. Jo crec que és la que més, sense filtrar. La no, sense filtrar. La sense filtrar és més cara. La filtrada, diguem. Sense Sí. filtrar és 62, ara ho hem dit bé. Però clar, si tenim en compte que, exceptuant la Molenbeer de la part de baix, ens hem patat l'única que hi havia al supermercat... Clar, llavors hem dit... Quines hem dit? Mare de Déu. Llavors la Heineken seria la quarta. També m'he fet una... Heineken són Brooklyn Lager i 65. està bastant més horrible del que recordava. No em sap... No se sap mai. No, sí. També les lagres necessiten un mindset una mica diferent, però... Home, la Brooklyn Lager, espera't. Ostres, Brooklyn fa molt que no prenc res. La Brooklyn... No ho sé, poder ha canviat, o poder la fabriquen aquí perquè hem fet pacte amb algú, no sé, és... A mi la Brooklyn Lager mai ha sigut per mi una que em molest, però home, però... Espera, no, crec que l'estic confonent amb la Samuel Adams, la Boston Lager. No, la Brooklyn Lager em sap greu, no la tinc sota el radar, sorry. Jo estava fent mal liu, no. No, sí, no se sap mai, a vegades... Vull dir, jo aquesta la que he seleccionat, l'Àguila, pensava que l'havia provat, estava segur, i pensava que era o estrella o Mau 5 estrelles. Perquè era una birra en plan de, sé que m'agrada, l'he provat i tot. I era una que no havia provat. Vull dir, no... Almenys no l'havia provat conscientment. No sé, el meu pare alguna vegada havia pillat alguna llauna i n'havia fet algun glob, però no. Jo la por que tenia més... Que guanyés estrella. Més gran? No. És que aquí hi hagués Pils Norca i estigués a l'última. No, impossible. Però sabeu, les he tret totes del Supeco, Sí? Totes, 12 llaunes. Vaig anar al Supeco i vaig flipar, dic, hòstia, escolta, quina quantitat de llaunes de 33 que tenen aquí, rotllo lager. Pues aquesta, la Meister, no és la del... No és la del bon preu, és la totes del són Supeco. Carrefour. Supeco, sí. Pues l'àguila me l'aniré a pillar, sap greu, vull dir. I jo poder Els que sapigueu, la propera partida d'Andent, en lloc de portar estrella, portaré l'àguila, em surt més barat i m'ha agradat més. Sí, jo la Chiveca en lloc de la Heineken. Sí, que més que barata Chiveca i no ho m'ha hagués agradat esperat menys, pas, en teoria. A mi la veritat és que la Chiveca, podeu comparar el que queda de les meves tres, mira, me les veu perfecte en càmera, això és la Chiveca, és la que menys me n'he begut de les tres. Aquesta és la Amstel, que... Bueno, és que té una olor guai, la veritat, l'olor està xula. El gust no. I l'àguila és la que segueix, la que porto bevent des del començament i de la que me n'he servit més i en plan zero paradiment i més encara ben provat les altres, que més m'ha agradat a totes. Ostres, em sap greu i tot ara, perquè mira que estrelles me n'arribo a veure, amb els amics i tal, però... Bueno, ara seria qüestió de comprar-te les dues que t'han agradat més i les proves mano a mano i llavors saps Jo és que realment. o sigui, m'ha agradat l'Amstel, però tampoc m'ha acabat d'agradar la seva i la Chiveca és la que més m'ha agradat de les tres. Però... Clar, tampoc l'havia provat mai amb llauna així la Chiveca, igual està més bona la Chiveca amb llauna que d'ampolla o de... Bueno, clar, era un... O no, sí que l'he provat de llauna, el que passa és que aquestes són a les noves, amb la nova etiqueta i tal, no les havia provat pas. Bueno, també és qüestió de gustos, és el que dèiem.
A l'igual, no sé, Home, les però proves les tu i per últimes- tu la Chiveca no és Però tant com aquesta la ronda, Heineken. però aquesta ronda però sí també que ha depèn sigut una del- mica més de variabilitat a nivell del que cadascú ens agradava, però la ronda anterior hem estat super d'acord Sí. en que, en l'ordre, la Sí. pitjor, la de l'Edgar, que era l'Estrella, després venia la Moritz Moritz 7 i després Heineken. i la més bona, la Heineken. Sí, això I les sí. primeres sí que ha sigut molt més individual de gustos, però pel que s'ha descartat, després posant-ho en comú, difícilment haguessin passat més rondes. I en el fons al nas li hem ficat tot, vull dir, no hem tastat directament, però en sumant hem sumat tots. I a nivell d'olors estàvem bastant d'acord a quines ens agradaven més, quines ens agradaven menys, o sigui que... Sí. Bueno, ha sigut una sorpresa, la veritat, no... El més sorprenent és que probablement l'única que no hagués provat de totes és la que més m'ha agradat. És curiós. No. Sí, mira, no està mal, no? Bueno, la Sinfiltrar I les- tampoc l'havia provat. La Sinfiltrar tampoc l'havia provat. Ja et dic, ha estat bé. Sí, per pensar que hi hauria una Mau 5 estrelles. Oh, quina pena. Tenia No, ganes és de això, el prendre. Supeco, les que hi havia el Supeco, no. Clar, tenen l'Àguila, que va sortir com a competència... Podem fer competència amb ells mateixos, perquè... Bueno, el grup Heineken és diferent que el Sant Miguel Mahou, em sembla. Clar, és la competència directa, perquè l'Àguila és com representa que han refet una cervesa que es feia no sé quin barri de Madrid i tal, que no és l'Amstel, no és de l'Amstel, i era com la recuperació d'una cervesa desapareguda, que era l'Àguila de tota la vida d'aquí, bueno, d'aquí, d'Espanya, a nivell espanyol, aquí però també havia entrat bastant fort, i que després l'Amstel va com a agafar-ho, però tenia un gust completament diferent, perquè l'Àguila Amstel és una cervesa, t'ho dic, amb un perfil de gust molt més Eurolager, molt més danès, molt més estil Heineken, per exemple. Que en aquell cas l'ha guanyat i és molt més econòmica. I no sé, pues bé, el que passa és que aquesta Heineken tenia molt poc gust a llúpol, i jo la recordo habitualment amb més gust a llúpol. Igual en aquest cas sí que varia, que abans ens ha comentat en Cavern... No, en Cavern, que ens ho ha comentat. Espera, que busco... No, l'Under... No, espera, que m'he perdut. Ah, no, en Jubipu ens ha comentat abans el tema de llaunes, ampolles. Jo crec que el tema de... En la Heineken igual sí que és bastant... a tenir en compte el tema de llauna ampolla. Perquè jo recordo que quan havia fet comparatives i tal, i quan inclús a vegades a altres bars d'aquí Vic m'he demanat la Heineken amb ampolla, bueno, aquí mateix alguna vegada, és una cervesa que de fet és la millor alternativa, la prefereixo una Estrella i la prefereixo moltes altres, perquè té un punt de llúpol i és molt rodona tota ella, no és una gran cervesa, però és molt rodona. També crec, personalment, que han millorat bastant les receptes totes elles. Totes les industrials, crec, des Bueno, de fa s'han de molts posar anys. les piles fort, perquè hi ha molta competència. Per això, Un dia... que jo crec que moltes receptes s'han millorat. Sí. Jo, per exemple, a Sevilla vaig provar la Cruz Campo i està molt bona, per exemple. La d'Amstel seguríssim que s'ha millorat, però També seguríssim. hauríem de mirar les dates de consum preferent, no? Que a l'igual... No crec que amb aquestes no Més afecta o gaire, és menys. pasteuritzat i amb llauna, vull dir, no... Sí, aquesta... L'única que podria haver... Mira, 5 de març del 22. No sé si els hi donen un any. L'única que si podria els hi donen tenir un any. variabilitat és la Molenbeer, la Burgmeister o aquella, perquè bàsicament perquè la llauna que deuen fer servir per vendre la cervesa, però que la venen deu ser una merda de qualitat que flipa. Les altres són prou cares com perquè la llauna almenys aguanti 5 anys sense problemes. Doncs Sí, no però sé. com més fresca és millor també, vull dir. Sí, no, quan ens calenten, si tenen algú dolent, se li nota. I llavors és com... Mira, 21 de l'1 del 22. Poder estar menys No, fresca però la està- xiveca que l'àguila. Ha estat bé, ha estat bé jo crec, això, i tampoc hem quedat tan malament com ens esperàvem. Ens hem ventilat les cerveses més dolentes relativament ràpid. la Burgermeister aquesta. M'ha sabut greu per l'Estrella, objectivament, la tenia últimament com una cervesa bastant més bona. També s'ha de dir que normalment quan la veig amb llauna és llauna i directament, també sense aroma, sense res. Bueno, jo per I- exemple... Mira, Jo per aquesta també exemple... és de març. les- L'Amstel, més fresca, poder. les- Més fresca l'àguila i l'Amstel que la xiveca. L'estrella, per tercera, exemple, jo al sí, principi per quan l'he igual. provat, és la que més m'ha agradat. Quina la... L'estrella. Sí. Al De principi. freda, Ah, freda, sí. les has canviat, no? Sí, és veritat, Sí, les ha canviat. Sí, l'Estrella no s'ha colat a la segona ronda perquè a l'escalfar-se ha perdut, bàsicament. Sí, sí. Si Des no agafat hagués l'Amstel, s'ha quedat a no? la segona ronda, si no hagués passat a primera ronda. Sí, sí. I segurament, és veritat que comparant-ho fredament amb les altres, segurament l'haguessin guanyat. Jo Amstel estic convençut que han canviat recepta. Però bueno, no és a tenir en compte, vull dir, són coses... fan pensar, en cert punt, vull dir, Sí, sí. que com molt així profund, però no, realment, Bueno, peculiar. top 3, no? El posem aquí. Sí, el top 3, el posem aquí, que sí que es veu. Xiveca, Bueno, hi ha Xiveca, molts gots. que no es veu tant. Amstel Amstel i Àguila. i Àguila, ostres, sí. Seria el nostre Ningú- top 3. No ho Sí, haguéssim sí, dit mai de sí, la sí. vida, eh? Segurament Vaja. haguéssim dit Heineken...
Vaig a fer foto per Insta, perquè Estrella és ahir és... Bueno, també s'ha de dir que no les hem provat tots. No, sí. Però bueno, jo crec que el resultat no m'és variat gaire. A veure, penseu, la preselecció estan tots bastant d'acord, Sí. Bueno, l'Edgar estava entre l'Estrella i l'Amstel així molt igualat, llavors s'ha de cantar per l'Amstel, però... Jo els únics dubtes que he tingut en tota l'estona ha sigut entre la Budweiser i la del Carrefour. I ha guanyat la del Carrefour, és gravíssim. Bueno, mira, doncs jo per olor he triat la Xiveca, perquè la Heineken em feia una olor una mica rareta. Però bueno, és això. Clar, jo si potser sí que hagués triat Heineken davant de la Xiveca, perquè la Xiveca l'he trobat massa... Bueno, però ha set per olor, que l'he triat. Bàsicament per l'olor. Perquè Xiveca poder no fa olor. I és massa poc atrevida. Pensava que seria Cruzcampo, poder. No, la Vicar. És per veure també litres, això, no? Per això és tan light, no? Té molt poc alcohol, 4,6 és la que menys de tot el top. No? Si no m'equivoco, és 3,9. Sí, 4,5. Clar, a l'Àguila quan té d'alcohol? A veure... 5,5. L'Amstel, 5. I la Xiveca, 4,6. Bueno. Sí. Sorprenent, si més no. Sí, completament. Amb ganes de fer una cervesa bona, però... Bueno, ara provem la Cíclic, no? Va, fem la Cíclic, sí. Ens redim una mica en el món cerveser. Bueno, ràpid, no? Sí, fins a 2 quarts màxim. Fem la Cíclic així una mica rapidet. La Cíclic voleu fer o...? Espera, no, és de mig litre, Bueno, de 750. Jo faria un altre dia. Espera. Lluís, que l'Edgar diu de fer-ho un altre dia, si no fem... Escull el que vulguis i ja ho repartim després, ho arreglem. La Cíclic és... El que diguis... Voleu comparar alguna amb alguna altra? Aviam. Sí, si no repetim... La Moritz o la Heineken o Estrella amb la... Bueno, ara ja no sabem quin got és. Recança, objectivament. Ja no sabem ni quin got és. Pues si no vull... Tenim un bon pollo aquí muntat de gots, Sí, no. És que la Cíclic no. Hauria de ser una altra. Alguna... I si la provem el pròxim dia i ho deixem aquí, quasi? Sí. Sí, no? Ens quedem aquí i... Sí, perquè ja... Acabo de posar... Mira, l'Edgar ara l'Edgar és una torre de cervesa. L'Edgar és el nostre col·laborador transformant, que es converteix amb el logo del... Sí, és a dir... Bueno, no sé si tu què creus que... Bueno, què creieu? Que hem perdut la credibilitat una mica o l'hem mantingut? Al contrari, mantingut o incrementat. Opineu també, sisplau. Sí. Hòstia, la Budweiser m'ha sorprès molt, Sí, a mi també. Feia molt que no la prenia i m'ha donat molt poca ganes de tornar-ne a pillar, Jo la tenia així com bastant en l'aire. Les decepcions, poder, després de la Budweiser a nivell, han sigut les de... Com se diu ara? Ha sigut l'Estrella i la Heineken, poder les segones decepcions, i les altres simplement ha sigut desconcert i ambrosia, vull dir, no... Molta fantasia. Que la Moritz hagi descartat a la primera ronda per tenir gust d'abertura no m'ha sorprès. Molta gent que no li agrada la Moritz perquè té gust d'abertura. A mi personalment no em desagrada. M'hagués tocat a mi el que diem part de sort no s'hagués descartat a la primera ronda. Clar que davant de entre la Moritz normal i la Moritz 7 que m'ha tocat, segurament hauria guanyat la Moritz 7, però vull dir hagués... No, llavors sí que s'hagués descartat a la primera ronda, sí. I tinc curiositat per aquesta, per l'Àguila sense filtrar, que al igual si li haguéssim donat la volta, no? Això que diuen. Ja no ho crec, si no fem el proper dia, si no, portem una d'aquestes i fem la comparativa. Jo m'encarrego de portar una Àguila normal i fem això, i fem una comparativa... Estan al Supeco, que estan a prop de casa teva, les pots portar les dues. Ho vaig a comprar Iumo sovint. Compra les dues, doncs. Sí, les pillaré jo i el proper dia... I provem, no? Aviam. No sé, jo crec que l'he descartat jo, aquesta. Però més que res per l'olor. Sí, però no feia una olor agradable, No, però... No sé, s'hauria de provar un mano a mano. A l'Àguila i a l'Àguila. Les teves al principi eren metall pur, però... Les meves totes són metàl·liques, vull dir... Jo tenia el quartet de metal aquí i aquí podíem... Vull dir, no... Sí, no... Totes eren metàl·liques i ho són encara, però vull dir, és que a vegades, moltes vegades et quedes amb errors. Per mi també és com una mica lliçó, havia d'escollir entre 4 metàl·liques. Per mi totes fora, són metàl·liques. Però després també m'ha obligat a apreciar més enllà del metall i he vist que la Budweiser i la Carrefour no valien res
I les altres dos, bueno, doncs tenien un punt interessant més enllà del metàl·lic que era, bueno, que podia inclús considerar-se agradable. I l'última, amb totes les seves imperfeccions, ha sigut la que més m'ha agradat. Vull dir... Sí. Bueno, aquí ho tens, veus? El águila sin filtrar, girar sin agitar, diu. Girar sin agitar antes de... Que està el logo al revés. Sí, antes de beber. Bueno. Sí. Moltes d'aquestes són per veure de la llauna, també. S'estan de pensar, és molt diferent. I l'Estrella, veure l'Ammogot, poder de llauna feia anys que no ho feia, segurament. I el tema que el nas hi entri pel mig canvia moltes coses, Però bueno, doncs jo crec que ho deixarem aquí. Esperem que hagueu gaudit veient-nos fer pena i atrevint-nos. Si voleu que repetim alguna merda d'aquestes, doncs ens ho feu saber. Ha sigut divertit, la veritat. Home, jo... Aquí, editant els vídeos, no m'ho esperava. Sí, se'ns ha trobajat ben bé, perquè jo estava en plan convençut, va, provarem aquesta IPA, aquesta altra, tal qual... És el April Fool Days, però... Sí, ens ha fet l'April Fools amb 4 dies de retras, però ja està, vull dir... Bueno, moltes gràcies, ens veiem dilluns que ve. Ens veiem el dilluns que ve, si ens falta. Vinga, adéu-siau, merci per la paciència. A veure com havíem de fer-ho.